voluntario del programa de la FAS de Salut. Soc Judit i pertany a la FAS de voluntariat de Medi Ambient. Som voluntàries del programa de Medi Ambient. Bueno, yo soy Laura Comandera, soc del programa de la Fundació Autònoma Solidària del Medi Ambient, ¿vale? Y estem fent una activitat sobre els refugiats ambientals. Y estamos aquí en la Festa Mayor para aclarar temas de sexualidad, diversidad de género. Conscienciar i que la gent se'n doni compte de que les migracions ara per culpa del canvi climàtic estan a tot arreu. Per exemple, tenim diferents activitats amb preguntes i després les respostes són per a conscienciar a les persones. I bueno, l'activitat consisteix bàsicament tenim com 6 cartellets i la gent ha d'intentar posar els que cregui que ha de marxar més gent per ser refugiat ambiental als llocs que considerin. Tenemos varias cosas, hacemos juegos, por ejemplo, de cómo el alcohol nos afecta. ¿Qué pasa si mezclas drogas, como el alcohol y la marihuana? Está divertido, la verdad. Al menos no tengo efectos secundarios ahora. I us animo molt a participar com a voluntaris, sobretot si esteu als primers anys de l'etapa universitària aquí a l'Autònoma, perquè aprendreu molt.